Pum, al cap. Disparar és una bona feina, company. Molts reptes, veus món, i et garanteixo que no passes gana, perquè al cap i a la fi, mentre hi hagi com a mínim 2 persones al planeta, algú voldrà algú mort. Sí, sóc un... No sóc un pirat de les armes, papa, sóc un assassí. Bé, doncs el primer és un malalt i el segon una professió. Et diré una cosa, als meus pares no els hi fa ni puta gràcia. Crec que m'ha vist. Ui, sí, m'ha vist! Sentiments? Guaita, company. Saps qui en té gaire de sentiments? Els paios que es carreguen la dona, cops amb els pals de golf. Els professionals tenim estàndards. Sigues educat, sigues eficient i tingues sempre un pla per matar tothom. Papa? Papa, passa'm amb la mama, sisplau.